Doncs què vols? Llavis, ungles, neteja facial? Quin procediment? Tenim molta cua. Dima, descansem un moment. Tenim molts clients. Molt bé, ja et tinc a l'agenda. Noies, mentre tinguem clients, treballarem. Sí, Dima, ja estic d'acord. Necessitem treballar. Diana, els meus llavis s'han desinflat per casualitat? No, Diana, no ho crec. I els meus? Una mica, només. Després del dia de feina, els retocaré una mica. Oh, hola! Diana, has obert un nou saló de bellesa? Noies, a què espereu? Rebeu els clients, va! Treballeu, treballeu! Què farem avui nosaltres? Et deixarem perfecte, ja veuràs. No m'importa si treballes amb ell. La seva pell és molt desigual. Desigual? Noies, l'heu de convertir en una noia explosiva. Vinga, som-hi! Noies, teniu 30 minuts abans de que arribin més clients, va! Diana, entens el que vull dir? Vull tenir uns llavis espectaculars. Lialia, no pateixis, et deixaré perfecta. No farà mal? No fa mal, serà un tractament suau i tindràs una pell perfecta. Diana, què és això? Lialia, no parlis, és anestèsia. Per què fa tant de fred? Farà que la teva pell estigui més suau. Doncs no tenim llocs, només us puc agafar la propera setmana. Diana, ajusta bé la màscara de l'Art que s'ha relliscat, sisplau. D'acord, manager Dima. Què s'ha relliscat? Tot està bé, és només una mascareta. Molt bé, així que vindràs dilluns. Diana, va, afanya't, que queden 15 minuts. Dima, la persona pacient està sota anestèsia. D'acord, Diana. Hola. No, ho tenim tot ocupat fins la setmana que ve, si vol. Vaja, és perfecta. Si tu fas aquesta mascareta cada dia, la teva pell serà perfecta, ja veuràs. Em queden bé aquests llavis? Són espectaculars. Lialia, estàs llesta? Sí, ho estic. Mira quina noia més bonica. Ah! Què li has fet a la meva Lialia? Art, què passa? Tu volies una noia bonica? Doncs aquí està. Art, hi ha alguna cosa que no t'agradi? Bé, nois, ja explicareu el que us agrada més endavant. Afanyeu-vos, pagueu i marxeu, que tindré més clients ara. Art, paga. No puc agafar diners de tanta bellesa. Dima, tu què penses? Està bé la Lialia? La Lialia es veu molt bé, super. M'agrada molt. La setmana vinent vindré per fer-me la pedicura. Vull la mateixa llargada. Potser no necessites aquesta longitud. Dima, si et truca no responguis. Art, què vols dir? Nosaltres atenem a tots els clients. Va, ja podeu marxar. Art, anem? Vull ensenyar-li això als meus amics. Has vist a la Lialia? És un monstre. Sí, Yana, és horrible. Volia fer-li unes ungles boniques, petites, com les meves, però ella les volia llargues. Noies, deixeu de xerrar que vindran els propers clients. La Julie i el Kep. Noies, hola, ho vull tot. Mascareta, llavis, tot el que feu. I convertiu els meus amics en un Carmel. I en Patrick vull que quedi espectacular. Gigi, espera perquè ara és el torn del Kep i la Julie. Escolta, Dima, som clients VIP, anem sense torn. No treballarem amb la Gigi. Si no li agrada res, potser trencarà el nostre saló. Dima, tranquil, ho aconseguirem. Jo treballaré amb la Gigi. Gigi, Patrick, vine cap aquí. Jo vull ungles boniques, les cames d'una model i el cul de la Kim Kardashian, però més gran. Bé, no treballem amb culs, som esteticistes. Necessito tot el millor. M'ha d'agradar tot. Espero que tinguin prous diners per pagar. Diana, digues a la Yana que no m'espatlli a la Gigi, eh? Patrick, no pateixis. La Yana és una professional. Comencem. Comencem amb l'anestèsia. No sentiràs res de res. Què és això? Tosca i pudent? Patrick, vinga, no és pudent. Olora com a pinya. És suïssa, la més cara del món. Ah, és bava. No és bava, és moc de cargol que menja pinya. Hola. Què vols dir que t'ha caigut l'ungla? Mira, si t'ha caigut l'ungla és culpa teva. Les nostres ungles no es cauen. Les posem de forma normal. Diana, ajuda'm. El meu client està molt nerviós. Patrick, relaxa't. Jo ajudaré la Yana. Diana, Jana, escolteu-me. Dima, què passa? L'ungla d'una clienta s'ha caigut. Si tinc més queixes, us faré fora, eh? Dima, no oblidis que el saló és a casa meva. Què? M'ha caigut una ungla? Si les meves ungles cauen,
us mataré. Haureu de tancar. Gigi, no et moguis, si no et caurà tot cap avall. Diana, no se'm caurà res, oi? Només portes una mascareta. Res caurà cap avall. Noies, us ho acabo de dir. Gigi, no ploris. És només una ungla de mentida. Diana, sento alguna cosa al meu cap. Estàs boig? Hi ha moc al teu cervell. És una bona mascareta. Ja està. Noies, afanyeu-vos perquè els clients ja venen. Què? Em pagaràs el tractament? I tant, la Julie necessita de tot. Què? Que no sóc un kebab. Entra, no siguis tímida. Gigi, ja estàs llesta. Sento que sóc una noia perfecta. M'encanta. Gigi, ets tu? Patrick, estàs brillant. Ja estem. Marxeu. Els següents clients ja són aquí. Tenim una cua llarga. Vinga, va, Patrick. Gigi, què has fet? Massa procediments. La Julie no necessita tanta història. Ei, Patrick, Gigi, pagueu! Noies, feu-me alguna cosa millor que la de la Gigi. Molt bé, vine. Comencem. Esclar. Preparada? Sí. Doncs vinga, va. Oh, què? Hola. Vols una màscara, tu també? O una neteja facial? No només em relaxaré, tots els diners aniran pel tractament de la Julie. Què? Espero que tinguem prou productes. Uf, m'ha costat molt agafar els diners. El Patrick i la Gigi són molt llaminers. Júlia, no et moguis. És només anestèsia. La part més difícil la tenim pendent. Ulls, celles, ungles, nas, galtes... Julie, si vas massa lluny et deixaré d'estimar. Què? Jo seré preciosa. És una deessa. Miss Univers 2020. La mateixa. Noies, us he d'afanyar, Avui hem d'atendre 4 clients més i realment no tenim temps. Dima, para d'una vegada. Ja ho hem fet. Què? Té a la teva Júlia. D'acord. Julie, mostra'm la teva bellesa, a veure per què hem pagat. Què? Gràcies per haver-me portat al saló. Estic preciosa. Dima, Diana i Anna, em fareu pagar per això? Què? Què passa? És preciosa la Júlia. Mira-la. Què passa? Què? Ara no et facis el tonto, Hem fet la nostra feina, així que paga'ns. No pagaré res per això. Què? Ho sento, Julie, però ho deixem. No vull sortir amb tu mai més. Què? Noies, no ho puc entendre. Què hi tinc de dolent? Júlia, estàs preciosa. En Kep no entén de la veritable bellesa. Espera, calla. En parlarem més endavant. Ara paga'ns, Julie. En Kep té diners, però m'ha deixat sola. Jo no puc pagar. Ves a buscar el teu Kep i li dius que si no em paga, se les veurà amb mi, Però ha tallat amb mi. Mira el Dima. Sí, és un tio molt raro. Treballa més ràpid, vinga. A què esteu esperant? Netegeu-ho tot perquè arribaran els nous clients. En uns quants dies em compraré un Lamborghini. Molt bé, Dima. Gigi, qui t'ha ofès? Ells han sigut. Marúcia, Art, Gigi, per què esteu plorant? Què voleu fer? Gigi, sabia que no devien de treballar amb tu. Nois, entreu. Ho veieu? Vindré ara mateix. Què heu fet, els nens? Què passa amb els seus llavis? Què passa amb les seves ungles? Tothom està rient de mi. Gigi, has vingut amb els teus amics a recuperar els diners? Doncs aquí tens. Gigi, ens has demanat tot això, tu. Volies això. Hem fet el que volies. Gigi, quan has pagat? No he pagat. Ha pagat en Patrick. No importa, Patrick va pagar i ens endurem els diners. Hem pagat gairebé 300 euros. Què? 300 euros? En Patrick va pagar 150. Nois, això és. Aquests són els diners del Patrick. La quantitat més gran. Ara els agafarem. No et donaré res. Dima, sisplau, torna els diners per mal servei. No ho veieu? És pura tristor. Tothom se'n riu. Torneu els seus diners. Ara mateix. Bé, escolteu, sé com solucionar aquest problema. La setmana vinent li farem les celles i la manicura. Gratis! També podem fer mascaretes. O depilació. Gigi, què tries? Vull els diners. Ho has escoltat? Diners. I si no us donem els diners, què passarà? Què passarà? Nosaltres trucarem als pares de la Gigi. Esteu morts! Dima, crec que li hauríem de tornar els diners.
Però la Gigi no podrà tornar mai més aquí. Posarem el seu nom a la llista negra. Ella és la nostra pitjor clienta. D'acord, noies, li donaré els diners, però els trauré del vostre sou, ok? Merda, hem guanyat alguna cosa? Gigi, no et vull tornar a veure més. Dima, deixa'm sola. No vull estar al mateix lloc on tu hi siguis. Uau, gens malament. Anirem a Balenciaga, Gucci, la més important és Chanel. Noies, ja ens podem anar, ara que treballin. Adeu! Cap client vindrà amb vosaltres. La Gigi sempre porta problemes. Nois, ho heu vist? Les noies han anat massa lluny amb la bellesa artificial. Quina bellesa preferiu? Natural o artificial? Feu m'agrada al vídeo, subscriviu-vos al canal i toqueu a la campaneta. Adeu! Ens veiem! Adeu! Noies, no a la bellesa natural. A treballar!